va patir una agressió sexual, ho va denunciar i quan va arribar al judici... I una mica era el que m'esperava, com si fos jo la culpable o com si segur que no és mentira, segur que no t'ho estàs inventant. En alguns moments em sentia qüestionada. Una psicòloga la va acompanyar al judici, la va orientar i li va donar suport emocional. T'ajuda a tranquil·litzar-te perquè no és una situació fàcil. El que sentin que no estan en un entorn perduts o perdudes, no? És un servei del Departament de Justícia. Va dirigit a qualsevol persona que necessiti orientació i suport emocional en un judici. Estava molt a sobre meu per veure si estava bé, si necessitava qualsevol cosa, tranquil·litzar-me, i no només a mi, sinó també a mi mare, que també estava amb mi al judici. Llavors que elles també ens puguin explicar què és el que els angoixa i poder-les acompanyar, ajudar, donar tècniques per afrontar després el dia del judici, el moment de la declaració, tècniques de relaxació. També acompanyen les víctimes que han presentat una denúncia per violència masclista en el primer moment que compareixen al jutjat de violència sobre la dona. Perquè no es tiren darrere tampoc, perquè tenen por. És molt important aquest moment. Aquest servei fa un any que es va posar en marxa i ja ha acompanyat gairebé 7.000 persones. La majoria, un 90%, són víctimes de violència masclista. Mariona Piqué-Regí, TV3 Barcelona.